Al voltant de dos milions de persones a la comunitat valenciana patixen obesitat o sobrepès. Això ve sobre acompanyat d'altres malalties, la principal la diabetis, però també l'excés de colesterol o la hipertensió. A tot aquest conjunt de patologies els metges li han buscat un nom. Li diuen diabesitat. Avui a l'Hospital General s'inicia un seminari de tres dies on els experts en aquestes patologies posen en comú contractar a aquests pacients. Lola és un exemple d'aquest nou pacient que comença a a les consultes, excés de pes, control de sucre, dolor de les articulacions. De tensió, colesterol, terrecilinos i les altres que no sé com es diuen. Amparo on és diabetis i sobrepesa amb problemes de renyó. M'ha pegat el renyó, ha estat ingressat uns dies, Primer se si feu el renyó en pus. Són malalts que s'inicien amb l'excés de pes, cauen en la diabetis i al final necessiten l'atenció de fins a 10 especialitats diferents. Més de 100 metges, personal d'infermeria i dietistes es reunixen des d'avui preocupats per la diabesitat, com ells anomenen este conjunt de patologies. Ens hem cuenta de la tremenda relació que existe entre l'augment de pes i l'aparició la d'altres malalties relacionades amb l'excés de, de pes. La diabetis, endocrinòlogos, de d'atenció primària eh, cardiólogos, eh, nefrólogos, eh, eh neurólogos. sobre els menuts en sobrepès i futurs diabesos, un 17% dels xiquets de la comunitat valenciana.